Estem pendents també de veure a nivell també a nivell de Balears com acaba i com es desenvolupa el tema dels pactes, veurem com va. I a partir d'aquí també prendrem una decisió, però tot sempre mirant els objectius que tenen per Menorca i mirant quines són les polítiques que volen fer a Menorca, tots els diferents grups polítics, abans si hi ha punts d'acord.